permeti'm reprendre el que deia abans, per què no és el model, el de la Garriga, que vostès voldrien i quin és el full de ruta per crear aquestes instal·lacions verdes en el municipi perquè es pugui fer sense oposició en el territori? Nosaltres creiem que el model és aquell model que està associat precisament a una determinada gestió de boscos, no? En temes de biomassa, i en definitiva amb una ubicació que realment és la apropiada. I això el que explica no només la gent d'iniciativa, sinó tota la gent, totes les entitats de la Garriga, no sembla que sigui el model que s'aproxima més. Però li plantejo altres coses. Avui hi ha un circuit que volen fer aquí al Vallès de Llinars, que tampoc em sembla que sigui el futur. O li vaig a un altre model, el quart cinturó, no? Tan polèmic a la comarca. Jo crec que avui la comarca necessita mobilitat, amb sistema ferroviari, amb tramvies, i millora de la infraestructura viària. Necessita accessos als polígons, que les mercaderies arribin i surtin bé d'aquests polígons. I què ens plantegen? Un quart cinturó per fer que els camions que venen dels Algesires passin més ràpid cap a la Jonquera, però que no connecta precisament els polígons del Vallès, de l'oriental i de l'occidental, per anar atent la mobilitat. No seria més raonable que desdobléssim l'eix transversal, que transportéssim aquest tràfic de llarg recorregut cap a la Catalunya central i que aquí féssim una ronda Vallès integrada, que el que permetés és la mobilitat? Aquí és molt més raonable, però el problema està en que hi ha algú que està en una lògica antiga, molt antiga. Qui? Convergència i Unió i el senyor Blanco, que planteja un projecte que, a més, vostès saben que està fora de la llei perquè no han fet l'avaluació d'impacte ambiental. És més, ja li anuncio, el recurs que hem presentat des d'Iniciativa Verds Esquerra Unida el guanyarem, perquè simplement han burlat l'avaluació d'impacte ambiental i en canvi no fan arribar, per exemple, la multiplicació de vies amb els accessos a Barcelona perquè la gent que ve del Vallès pugui desplaçar-se més ràpid, o fent que la via que ve de Vic es pugui connectar cap al nord i cap a Girona, connectant millor la mobilitat amb el Vallès. Això és el que hem de situar com una prioritat. Els empresaris, la Cambra de Comerç, diuen que el que cal és facilitar la sortida de productes, la internacionalització del transport de carreteres i les mercaderies, i que per això el quart cinturó ha de ser de 3 vies, de 3 carrils, i ha de fer aquesta funció de connexió entre l'eix del Mediterrani i França, que no és una via per connectar viles i polígons industrials del nostre territori, sí que és una via que té una finalitat superior a aquesta. Jo crec que els empresaris que lideren saben una cosa, que el futur és el transport de mercaderies per ferrocarril. Que d'aquí poc arribarà una cosa que li diuen eurovinyeta, que vol dir que tu per posar una tona de mercaderies damunt d'un tren pagues l'ús de la via, i per posar una tona de mercaderies damunt d'un camió hauràs de pagar l'ús de la via. I això arribarà. Per tant, els empresaris de futur són aquells que creuen que abans que res està el transport de mercaderies per ferrocarril i que abans que res està en traslladar el gran eix viari que transporta mercaderies cap a la Catalunya central i no cap aquí, perquè estem aquí en un territori molt dens. Els bons empresaris saben que el que és clau és que tinguis una sortida en el teu polígon que et permeti fer arribar el camió i fer-lo sortir de forma ràpida, i no 4 sortides amb l'eix, amb la B40, amb el quart cinturó, que el que fa és fer passar els camions molt ràpids però que no t'articulen el territori. Jo crec que aquest és l'exemple del bon empresariat i crec que hi ha molta gent en aquesta reflexió. No ens queda gaire temps i m'agradaria parlar d'un tema del que s'han parlat també en aquesta campanya, que és la convivència, la integració i la immigració. Com es fa compatible la situació de crisi econòmica actual, l'augment de despesa social i la baixada d'ingressos en les administracions i el pas d'un país que en 10 anys ha passat de 6 milions de persones a 7 milions i mig? Es fa compatible amb cohesió social. Li poso un exemple. Nosaltres, quan vam actualitzar l'acord d'entesa, vam doblar les beques menjador. Hi ha alguns que el que volen és crear als barris conflicte i que els treballadors es mirin entre ells, i en funció del teu origen diguis tu ets el culpable de tots els mals. Però mira, aquest país ha canviat i no tornarà a ser el que era, no ho tornarà a ser. I aquí tenim 2 opcions. Una és la de la segregació, la d'assenyalar l'immigrant com el causant de tots els mals. Segurament aconseguirem 4 vots, però el que farem és un país pitjor. I l'altra és intentar que hi hagi cohesió social als barris. Que els treballadors no ho passin tan malament, hagin vingut d'on hagin vingut. Aquí es tracta que tothom sigui igual davant de la llei, amb obligacions i amb drets. I el que em preocupa moltíssim és que hi ha qui creu que els treballadors se'ls podia fer venir com a mà d'obra barata per ser expulsada. La senyora Sánchez Camacho, que diu cal controlar les fronteres, quan el PP estava en el govern 600.000 immigrants entraven per Barajas de forma irregular. Ho criticaven, però ho permetien fer perquè així eren explotats.
I després, no només som una obra barata, sinó que són veïns, són amics, el que fem és dir, no, ara fora. Miri, aquest país ha canviat i jo crec que aquí sí que ens juguem el futur. I ens juguem el futur de que els nostres fills vagin assenyalant l'altre com el responsable de tots els mals, o que els nostres fills, amb els fills d'altres, el que diguin és cal un model just. I en un model just no li demanem a l'immigrant, li exigim a l'entitat financera, li exigim al que especula, li exigim a qui més té, perquè pagui una miqueta més perquè puguem tenir una sortida justa i equitativa de la crisi. Estem parlant d'això. Per aquesta iniciativa Esquerra Unida i Alternativa en contra de prohibir una vestimenta que va en contra dels drets humans, com és el burca o el niqab? Per què estem en contra? En contra de prohibir. No, jo el que estic a favor és que la dona es tegui el niqab. I sap què passa? La treballadora social que treballa amb la dona que porta el niqab, el que ens ha explicat, és que quan li prohibim que surti al carrer amb el niqab, el burques no n'hi ha a casa, i són casos, els del niqab, molt individuals, Hi ha qui parla del niqab com si estigués al carrer. Està mentint, està fent electoralisme. Però sap què passa? Quan una dona volem que es tegui el niqab, i jo vull que es tegui el niqab, el pitjor que podem fer és prohibir-li que surti al carrer. Sap per què? Perquè si li prohibim que surti al carrer es queda a casa, amb l'opressió que té a casa. I la treballadora social no té els instruments ni les eines ni els arguments perquè aquesta dona es tegui el niqab. Jo sé que prohibir és molt electoralista, i alguns treuen 4 vots, però sap què passa? Que prohibint fem que aquesta dona tingui menys instruments per acabar-se traient el niqab. Què ens interessa? Que es tegui el niqab? O que surti de les nostres vistes i es quedi reclòs a casa? Jo crec que alguns el que volen és 4 vots, que es quedi a casa, sabent que no solventen el problema. Nosaltres el que volem és solventar el problema, no treure vots. Quin és el paper que ha de jugar la religió, no només la catòlica, totes les religions, perquè alguns asseguren que vostès volen que la religió catòlica es practiqui només a dins de les cases, en l'esfera privada, però no tenen cap problema en què les noves religions que han arribat al nostre territori estiguin al carrer presents i visibles i fins i tot potenciar-les. Alguns Unió Democràtica, Convergència i Unió o fins i tot algun fòrum cristià. No, jo crec que les religions ocupen un paper de l'esfera privada, totes i cadascuna d'elles. I així ha de ser, estem en un estat aconfessional. Separar església o fe d'estat, administracions. I aquest és el paper que han de jugar totes les confessions. I ja està. El que és preocupant és que ho confonguem tan sovint. Segurament perquè tenim uns acords amb la Santa Seu que vostè sap, no? Són preconstitucionals, van en contra de la Constitució, perquè el que permet és un finançament d'una confessió, i aquest és un element... Es van renovant, es van renovant, però, no? No estan renovats. Bé, són preconstitucionals i són vigents, però són contra la Constitució, perquè el que es fa és optar a favor d'una confessió. Però miri, jo el que crec és que cal, sobretot, separar fe d'estat, d'administració, i ja està, i cadascú amb les seves creences. I el que és preocupant són els radicalismes. Vinguin d'un imam radical o vinguin d'una autoritat eclesiàstica que és capaç d'anar a l'Àfrica i quan les entitats cristianes estan repartint preservatius per evitar el contagi de sida, dir que no, que el preservatiu no evita el contagi de sida. Jo crec que això és el que s'ha d'evitar. I ja està. I el que volem són autoritats eclesials, siguin cristianes, o siguin musulmanes, o siguin el que siguin, que el que vulguin és un model de família d'igualtat, no un model de família antic. I avui la família és la família que està casada, la que és parella de fet, o la família monoparental. O fins i tot un homosexual que s'ha casat amb un altre homosexual i que té un fill adoptat. Això també és família. Ja està. Se'ns ha acabat el temps. Moltes gràcies, Joan Herrera, per haver-nos dedicat aquests minuts i, com diem a tothom, molta sort el proper dia 28. Moltes gràcies. Doncs nosaltres ho deixem aquí i tornem properament amb una altra entrevista. Fins la propera, que vagi bé.